A Capravo volem donar a conèixer la qualitat dels productes de proximitat. Més de 300 nous productes de 25 nous proveïdors. Proveïdors petits, proveïdors, com podeu veure aquí, d'oli, d'embotits, de vins, proveïdors d'altíssima qualitat. Molt bona iniciativa, a tots els pagesos podem donar a conèixer el nostre producte. Eso de arribar nuestros productos directamente al consumidor, sincerament, és una cosa que em sembla un déu. Amb això nosaltres estem encantats i molt il·lusionats amb el seu projecte. I ens hem d'esmerar a mirar a fer bona qualitat, bon producte, perquè la gent trobi el nostre producte a l'estanteria i ho trobi de qualitat, amb un bon preu. I anem recuperant tot el vell que es veu que el que està comprovat és el millor que hi ha. Una iniciativa magnífica, no només el fet que Capravo ha apostat per la qualitat, demostrant-ho a les seves botigues, que es pugui passejar per aquí i veure i tastar els diferents productes, jo crec que és una iniciativa magnífica que segur que agrairan tots els visitants avui a l'Espai Gironès. Que és un projecte guanyador tant per Capravo com per productors, com sobretot per al consumidor. Vagi més i que es consolidi ara la fase del producte fresc. Molt bo. Són boníssimes aquestes. Sí, boníssim. Sí, boníssim. Ara anem a dintre a comprar. Jo crec que la idea és molt bona, molt encertada i que el que ens convé és promocionar els productes de casa nostra. A nivell gastronòmic, que ens facin una miqueta de recordatori de que no tot lo llunyà és el més bo que a dia d'avui podem tenir a taula. Això és un 10% de descompte per la vostra compra de Capravo d'aquests productes. La resposta del client a la iniciativa ha sigut molt bona perquè han provat, han conegut el producte i la venda de productes s'ha multiplicat. I la gent també valora que siguin productes de proximitat, que no totes les cadenes els tenen, és una cosa més exclusiva. Hem aprofitat de provar aquests productes que són boníssims i trobo molt bona idea. Hem provat diversos productes i maduixes també hem agafat, ha servit per després fer la compra. Està molt bé el descompte, te fas la targeta i és molt ràpid.